Més presència policial, establir zones taronges d'estacionament limitat, rebaixar selectivament una sèrie d'impostos o iniciar una política de microavals municipals per a emprenedors són alguns dels punts més destacats del programa electoral de Convergència i Unió, un programa que neix de 4.000 enquestes realitzades als veïns de Mollet. Quan algú em pregunta què vol dir això de rebaixes selectives d'impostos, doncs el cas més clar és les obres, la llicència d'obres de l'Ajuntament. En un moment que se'n fan tan poques, què menys que baixar la llicència d'obres de l'Ajuntament. També hem de buscar empreses a l'exterior de Mollet perquè la gent ens demana que generin llocs de treball a Mollet. Perquè generin llocs de treball hi ha dues maneres, impulsar el comerç local i també la indústria local. Per tant, hem d'impulsar que els nostres polígons funcionin i que hi hagin empreses que els hi sigui atractiu venir a Mollet. Durant l'acte, els convergents també han presentat els seus candidats, una llista on predominen les dones. Entre aquestes destaquen la número 3 com a independent Carme Olària, presidenta de l'associació Mollet Centre Comercial, o també com a independent la Núria Folch, professora del Col·legi L'Estonac de Mollet. Jordi Talarn i Carme Segur ocupen els llocs 4 i 5è de la llista nacionalista molletana.